El teló del Teatre Coliseum de Barcelona s'ha pujat per acollir la segona mostra d'arts escèniques, un esdeveniment que ha reunit més de 180 alumnes sobre l'escenari per demostrar el seu talent i la feina feta durant tot el curs en els 8 cicles formatius de la família artística. El que aglutina justament són tots els cicles formatius d'arts escèniques que tenim com a títols propis a Catalunya per mostrar una mica tot el bon fer d'aquesta gent, d'aquests alumnes que han estat treballant durant tot el que va de curs i l'any passat, perquè són alumnes de segon, per mostrar el que saben fer i sobretot de cara a una inserció laboral. Per què? Perquè treballar amb fer un espectacle d'aquesta categoria dins d'un teatre com el Coliseum, doncs és una oportunitat que els hi brinda unes perspectives, jo crec que apoteòsiques per ells, no? Ells abans ho reconeixien, no? Deien, és que poder ballar en un teatre com aquest no sé si em tornarà a passar. I és veritat, el que potenciem aquí és una mica veure la formació que han rebut i, per altra banda, les potencialitats de la inserció laboral. Organitzativament, la mostra d'arts escèniques és un esdeveniment de gran envergadura que fem des del Departament d'Educació per això, no? per informar l'alumnat d'aquests cicles formatius que existeixen de la família d'arts escèniques. I per tant, avui han assistit aproximadament un miler d'estudiants de quart d'ESO i batxillerat de diferents centres de Catalunya a veure diguéssim, en escena, com es treballa amb aquests cicles formatius de la família de les arts escèniques. Són 8 cicles formatius. Hi ha el cicle formatiu de grau mitjà de danses urbanes, el cicle formatiu de grau mitjà d'animació en circ, el cicle formatiu de grau superior d'arts del circ, el cicle formatiu de tècniques de direcció coral i després tenim 3 cicles formatius que en diem tècnics perquè són els de luminotècnia, sonorització i maquinària escènica que no són per intèrprets però sí que són per professionals del món de les arts escèniques i estan absolutament vinculats als altres títols que he comentat abans. Durant la mostra s'han vist peces de circ, dansa urbana, teatre i música, des de creacions originals sorgides en els mateixos centres fins a interpretacions de textos d'autors com Maria Mercè Marçal o Josep Maria de Sagarra. La mostra ha posat en valor el caràcter professionalitzador d'aquests estudis. Alumnes de luminotècnia, sonorització, maquinària escènica i direcció coral han treballat colze a colze per fer possible una posada en escena de màxim nivell. Gràcies per fer públic això, perquè és complicat trobar-ho i jo ho vaig agrair bastant perquè em podia permetre. I són 2 anys i crec que no té res a veure amb el que és fer un extraescolar de teatre, perquè al final són 6 hores al dia que estàs allà fent teatre i jo crec que no he après tant a la meva vida, realment sento que he millorat molt, els profes són boníssims, són tots titulats i aprenem una miqueta de tot, toquem veu, toquem interpretació, toquem moviment també, aleshores jo crec que com a base és una base molt bona i sortim aquí amb una formació bastant decent. No tenia molt clar si escollir-lo o no, perquè en realitat no sabia que existia aquest grau superior, sabia que hi havia alguns altres estudis que estaven relacionats amb la interpretació, però aquest cicle ens ofereix tant a nivell interpretatiu com a nivell de veu i de cos. Ens podem aprofundir en diferents àmbits que tenen a veure amb la interpretació. I la veritat és que és una de les millors decisions que he pres, perquè he après moltíssim. Han sigut 2 anys increïbles, la veritat, en què 100% repetiria 100% en aquesta escola, perquè et donen moltes eines, són professors superqualificats, superexperimentats, amb moltes tables i a més són molt bones persones i sempre t'ajuden amb tot el que pots i és molt guai tenir un institut que et recolza molt, sobretot amb el nostre director, que és una passada perquè pensa tota l'estona en nosaltres i en com fer més gran el que ja és molt gran. Així que 100% el recomano. I el dia d'avui ha sigut increïble poder actuar a un teatre com el Coliseum, que és estem fent una mostra al Teatre Coliseum, és supertop. I molt emocionada i esperant poder tornar als escenaris aviat, la veritat. La veritat que jo estic molt content i més en aquest dia, que ha sigut molt emocionant, la veritat. Sí. A mi m'ha agradat moltíssim i la veritat que és un cicle que et pots fer diferents actuacions, sempre estem a dalt d'escenari, sempre estem fent actuacions i això ens va molt bé
Llavors ho recomano i més gaudir d'aquest dia que ha sigut molt bonic. Amb la participació d'11 centres d'arreu de Catalunya, aquesta segona edició consolida aquesta mostra com l'aparador principal de la creativitat, la tècnica i el futur de les arts escèniques a casa nostra.